La CUP, si li agrada tot el dia posar etiquetes, doncs està amb el seu dret, no? Però entenem que les feines el que es demostra és treballant i nosaltres els 4 anys que vam estar al govern vam intentar que certes polítiques que necessita la ciutadania al final, necessitem habitatge, necessitem que la segregació no tiri endavant, que millorar aquesta qualitat educativa perquè tota aquesta gent es pugui integrar, després surten els debats, que som de dreta o d'esquerra, i al final a mi que m'expliquin les polítiques que va fer Junts al govern de Sant Sadurní de la legislatura passada, tant en habitatge o, per exemple, en educació, nosaltres fem les polítiques que creiem que es necessiten per tirar endavant. No, o tanco la pública, o tanco la privada, o tanco la... No estem parlant d'això, estem parlant d'un model educatiu que és que no podem fer que una sigui contra l'altra. Al final són models complementaris, són models que han funcionat, que és un tema molt seriós, un tema que afecta a totes les escoles de Sant Sadurní i que la realitat afectarà i que hem de trobar el punt d'equilibri entre les ofertes que hi han. Em fa gràcia quan surt la consellera Paneque avui a la ràdio, no? Diu, no, és que els Junts, no sé què, allò, diu, senyora, vostè s'entera que les inversions, Renfe i tot això depèn de Madrid, que l'autopista depèn de Madrid, que vostès porten 7 anys al govern de Madrid. Per què? Perquè hi ha coses que s'han de gestionar com més a prop del ciutadà millor, perquè estem tractant a la ciutadania com a nens petits. I em penso que el tema de Rodalies fa tants anys que dura i té la gent tan encesa que, a més, vigilem que no puguin passar altres coses més greus, perquè és que amb aquest desgavell que hi ha per tot arreu, doncs, evidentment es necessita molta inversió, s'haurà de fer molta paciència, però també un lideratge i una manera de fer, i també amb un objectiu clar. Ara serà 50% de la Generalitat i 50% de Madrid. Sabem com acabarà això, que no funcionarà. Que en Madrid, amb tot aquest tema, ens ha tractat com una colònia, diguem-ho així clarament, i això, revertir aquesta situació, costarà. Si la proposta queda com està ara, a nosaltres ja ens avancem que no ens agrada. Que l'Ajuntament necessita fer un canvi organitzatiu per prendre les mesures i solucionar els problemes de Sant Sadurní molt més ràpid i molt més eficient. El tema del camp de futbol, s'entén molt, o sigui, el que demanaríem al govern que si es volen fer les fotos que se les facin, però que quan ens cridin a l'oposició per fer la foto és perquè allò està funcionant.